Picasso va fer servir la pintura per expiar la seva culpa després del suïcidi del seu amic Carles Casagemas. Després de compartir estudi a Barcelona, tots dos artistes van viatjar junts a París, on van descobrir les avantguardes, es van perdre pels antres de Montmartre i Casagemas es va enamorar bojament de Germaine. Però ella no el corresponia i ell estava tan desesperat que un dia, després d'una discussió molt forta amb Picasso, va agafar una pistola, va anar al restaurant on hi havia Germaine i es va disparar un tret a la templa. Els motius d'aquest succés no han quedat mai del tot clars, però hi ha una teoria que Casagemas s'hauria sabut que Picasso havia tingut una relació amb Germaine. L'episodi va afectar profundament el jove Picasso. Se'n sentia culpable. Els seus quadres es van tenyir d'un blau trist i així va començar la seva meravellosa etapa blava. L'obra mestra d'aquesta època és precisament aquesta, La vida, un quadre al·legòric que molts han interpretat com un tribut a Casagemas.